programa de custòdia agrària es basa en un acord de pràctiques agràries sostenibles. Les finques agràries professionals es comprometen a aplicar un programa agrari que tindrà beneficis ambientals i en reconeixement en aquest compromís que beneficiarà tota la societat, el GOP ajuda en els pagesos per diferents vies. Una d'aquestes vies és la implicació social. Aquí es vol recordar que el programa de custòdia agrària s'inspira en la idea de custòdia del territori, que és una filosofia que intenta implicar propietaris i gestió de terrenys perquè siguin conscients dels valors que tenen i de la seva conservació. No? Llavors, aquí l'objectiu és precisament conservar aquest territori, sigui a nivell de paisatge, sigui a nivell d'hàbitats o de biodiversitat, i també de mitigació i d'adaptació al canvi climàtic, és una realitat que tenim aquí. Per això, la implicació social em sembla molt important. Aquí, uns dels mètodes que emprem és s'ha de sensibilitzar la població i traslladar informació perquè la gent pugui tenir capacitat de decisió. I aquí trobaríem tantes activitats d'educació ambiental, que són pensades per centres escolars, des de preescolar fins a adolescents preuniversitaris, poden visitar una finca, conèixer les seves maneres de producció, entendre els productes que se generen i la seva activitat com a consumidors aquí. També es fan activitats per adults, excursions, diguéssim, pedagògiques, on se van a visitar finques, se pot parlar amb l'agricultor, se poden veure els animals, les produccions, fer degustacions i intercanviar informació sobre com es fan les coses, on es poden adquirir els productes i demés. No? I també dins aquesta línia d'aportar informacions fidedignes, intentam treure dades com, per exemple, el càlcul de la petjada ecològica dels diferents productes. Perquè poder tenir dades quantitatives ben estudiades és una informació que dona rigor als productes que donam i ens posicionen en un mercat que té en compte la problemàtica ambiental que tenim davant. La segona línia d'acció més directa està enfocada en el voluntariat. De fet, tenim dos tipus diferents de voluntariat. Per una banda, organitzem jornades mensuals. És a dir, anem a una finca un matí d'un diumenge i amb un grup de 20 persones ajudam els pagesos o pagesa a fer una tasca que sense la nostra ajuda li hagués suposat molts de dies. També duim a terme un segon tipus de voluntariat, englobat dins el marc de la ciència ciutadana. És el seguiment de bioindicadors a les finques de custòdia agrària. Aquests bioindicadors, que inclouen flora, papaones i certs tipus d'invertebrats que metabolitzen els fems del bestiar, ens donen informació de la salut ambiental de les finques i són la base per poder argumentar millor el valor de les mesures incloses dins l'acord de custòdia. Les jornades de voluntariat suposen al voltant d'unes 1.000 hores de treball no remunerat, sense les quals moltes coses no serien possibles. Més enllà del benefici directe que suposen aquestes accions de voluntariat i de sensibilització, el que cerca amb tot això és apropar el sector agrari a la ciutadania. L'apropament de la societat amb aquells que produeixen els aliments, per tal de generar una base d'empatia, des de la qual fonamentar de manera més conscient totes aquelles decisions que tenen a veure amb l'alimentació. En aquest vídeo hem fet un petit resum de l'estratègia d'implicació social que duim a terme en el programa de custòdia agrària. Aquesta no és més que una de les moltes vies d'actuació que tenim, ja que també realitzem accions directes a finques, fem promoció dels seus productes, formació i assessorament, incidim en polítiques públiques i moltes altres accions que us anirem contant en els següents vídeos.